Si m'escolta, m'escolteu, em veieu. El projecte Croit sorgeix de fer diverses visites al Museu Picasso, centrar-nos en la seva arquitectura i què és el que passava allà dintre, no? I d'aquí surt Croit, que vol dir espècies, en holandès, i volíem treballar això. Igual que les espècies hi ha molts tipus, moltes olors, molts colors, doncs dic, anem a fer una obra que intentem que el públic, cadascú surti amb una idea diferent, amb una experiència diferent, amb una interacció diferent amb la performer i cadascú tingui la seva pròpia idea. Para esta oportunidad queríamos probar otro tipo de formato de espectáculo, ¿no? Que era el movimiento con las gafas de realidad virtual, pero con una programación que sea realidad mixta, que es decir, con las cámaras de las gafas se podría ver el espacio para poder detectar el espacio y los cuerpos en el espacio mismo, ¿no? Creació i museus és amigable. Creació i museus és diàleg.